La Fira de Tots Sants de Cocentaina és l'esdeveniment que més persones congrega a una sola localitat de quants es celebren a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Cada any, vora mig milió de persones passen pels carrers contestants, convertits, quan arriba la festivitat de Tots Sants, en un bulliciós bazar a l'aire lliure. Es tracta de la segona fira d'aquestes característiques més antiga de quantes existeixen a tota Espanya, al temps que és l'única declarada com a bé d'interès cultural i festa d'interès turístic internacional. L'esdeveniment transforma Cocentaina durant les jornades en què es du a terme. A més, la quantitat, qualitat i varietat dels productes que ofereixen els més de 700 expositors presents cada any suposen tot un atractiu que deriva en quantiosos guanys per a la capital del comtat. Es tracta de tot un esdeveniment que ha trencat la barrera d'allò comercial per a convertir-se en una fita turística de primera magnitud. Precisament aquest fet ha provocat que la Fira de Tots Sants de Cocentaina hagi rebut un nou guardó, en aquest cas de la mà de l'Associació Alacantina de Periodistes i Escriptors de Turisme. L'ENS reconeix així la trajectòria, història i divulgació de la destinació cocentaina dins l'àmbit del turisme. Tot a una província, la d'Alacant, que és una de les principals destinacions en aquesta matèria, tant per a turistes nacionals com estrangers. Un fet que atorga més valor, si cal, a un premi que respon al valor turístic d'un esdeveniment més que consolidat a tota la província. Amb 673 edicions, la fira suposa un dels atractius turístics alacantins amb més solera dins del calendari provincial d'esdeveniments d'aquest caire. Els responsables de l'associació han posat en valor durant l'entrega del guardó el treball dut a terme des de la vila comtal per a programar un esdeveniment de tal magnitud. Han volgut destacar també el fet de que una fira amb tanta història hagi evolucionat de la mà de la modernitat sense perdre el seu caràcter agrícola fundacional. Tant és així que la immensa majoria d'expositors i firers repeteixen any rere any a la gran fita comercial contestana.